L'arribada a Palma en febrer de 1869 del primer velocípede, propiedad del banquer Ernest Canut, va provocar una verdadera revolución. La posibilidad de que l'ésser humà pogués fer distàncies relativament grans sense un vehicle de tracció animal tenia fascinats en els palmassans, que formaven llargues comitives per a seguir els cada vegada més freqüents passejos de Canut, que ben prest va aprendre a dominar aquest nou mètode de transport. Això va ser com si avui haguessin duit el primer avió en reacció a l'aeroport de Palma, més encara, perquè tota Palma va quedar revolucionada. En aquell moment, el ciclisme només estava als alcances de la gent econòmicament poderosa. Aquesta és una de les 6 còpies exactes que hi ha de l'únic velocípede original que se conserva a Mallorca, que el podeu trobar en el Museu de la Porciúncula. Aquest velocípede és propietat de la família Canals, d'en Pere Canals, expresident de la Federació Balear de Ciclisme, i tinc en Joan, el seu fill Andreu, també expresident de la Federació Balear de Ciclisme, que jo vull Andreu perquè aquesta bicicleta era extraordinària, i la veritat és que, però m'ha intrigat com se podria pujar en aquesta bicicleta, perquè jo ho veig molt difícil. Bé, doncs, els poc privilegiats que tenien l'oportunitat de poder provar una bicicleta d'aquestes característiques en aquell temps, estem pensant a mitjans finals del segle XIX, el que feien es recolzaven, posaven les mans a manillar, agafaven una mica d'inèrcia i després aprofitaven aquest suport que té la bicicleta, la banda esquerra, per posar el peu esquerre i s'apujaven damunt la bicicleta i ja començaven a pedalar. Diguéssim que salvant les distàncies, imagino que a més en aquella època era freqüent, com pujar, com muntar un cavall. Sí, supos que s'hagueren d'alguna manera copiar o pensar en aquest sistema, ja que el cavall era en aquest moment tal vegada el mitjà de locomoció més emprat i si té moltes similituds, com tu bé dius. De totes formes, t'he de dir una cosa, jo pujar encara ho veig d'aquella manera, allò que no se m'acudeix com se podria fer, perquè aquesta bicicleta agafava velocitats respectables. Com se baixaven d'aquesta bicicleta? Havien de fer la mateixa operació, però a l'enrevés. Aprofitaven el petit fre que tenien per perdre velocitat i després tornaven a posar el peu esquerre en el suport, se tiraven cap endarrere i baixaven de la bicicleta. Supos que hi havia alguns esclats, alguns ensurts, però així ho feien. Ben prest li sortiren imitadors. A la foto veiem Miquel Montaner Clar, director del Gimnasi Balear, encolcat el seu propi velocípede. El any 1885. No poden negar que fos un vehicle innovador i, de fet, la seva enorme roda davantera permetia aconseguir velocitats respectables per l'època, però resultava inestable i perillós. Es feia necessari una evolució que va arribar ben aviat. Finalment, l'any 1885, l'inglès John Kemp Stanley va inventar la primera bicicleta en cadena. I això, Andreu, sí que ja va ser un canvi radical en respecte al velocípede, perquè pràcticament no ha canviat ja de llavors als nostres dies. Efectivament, del velocípede que hem vist abans, en aquesta nova bicicleta que té més de 100 anys, sobretot els canvis més radicals que se varen donar, que s'han mantingut fins al dia d'avui, és que el diàmetre de les dues rodes, davantera i trasera, ja és el mateix. A Mallorca, la febre pel ciclisme no se va torbar gens a arribar. Entre velocípedes i bicicletes, diguem-ne convencionals, ben prest hi va haver un parc mòbil relativament extens, però ja hi havia un problema. Els carrers estaven preparats per a circular els carros estirats per bous o cavalls, però no per ciclistes. Entre la pols en suspensió i els macs afilats i en puntes, massa vegades deixaven les flamant màquines inservibles per no xerrar dels cossos dels propis ciclistes. Per aquests motius, no quedava més remei que utilitzar parcs o recintes oberts on el transport fos més regular. Es feia necessari trobar el seu propi espai. Primer de tots els velodromos a Mallorca va ser a Felanitx, que supos que també va durar, per lo que jo sé o per lo que he llegit, ni els de Son Espanyolet ni els de Felanitx varen de ser de llarga durada. Ja han passat molt d'anys des que Ernest Canut va desempaquetar el primer velocípede de la història de Mallorca i també tot ha canviat per ciutat. La primera república durà poc menys de 2 anys i ara que el rei Alfonso XIII encara és menor d'edat i governa sa mare Maria Cristina, circulen diverses línies de tren que apropen sa capital en sa part forana. S'ha ampliat
termoll i en algun trans s'ha substituït el vell tramvia estirat per animals per una màquina a vapor. La població de Palma ja s'apropa als 75.000 habitants i segueix pendent l'enderrocament de part del recinte emmurallat que, segons els higienistes, estrangula i atura l'expansió vers el perímetre exterior. En 1888 es va constituir la Societat Velocipedista de Palma, que tenia la seva seu als baixos de l'antiga plaça Libertat. En 1892 es va adequar un velòdrom provisional a la fada del Puig de Sant Nicolau, a Felanitx, i aquell mateix any se va construir a Palma una societat amb l'objectiu de construir un velòdrom a son espanyolet per a celebrar-hi carreres ciclistes. Fou la primera instal·lació esportiva de la història de Palma. A son espanyolet ja hi va haver un velòdromo. En aquell temps, quasi tots els velòdromos se feien de 333,300 metres, a la fi de que tres voltes representassin un quilòmetre. Som en el carrer Indústria, que ha de cantó amb el carrer Vall d'Argent, que està darrere jo. Aquí està situat el velòdrom de son espanyolet, que és la instal·lació esportiva més antiga de la història de Mallorca. Aquí se va jugar a començament del segle XX el primer partit de futbol, diguéssim que mitjanament seriós, de la nostra història. Son espanyolet, que tenia una longitud de 250 metres, fou inaugurat en juny de 1893. Durant aquell mes, també se va inaugurar el velòdrom de Manacor. En setembre d'aquell mateix any se va celebrar el primer campionat de Balears de ciclisme. De son espanyolet no tinc massa referències històriques. Supos que l'esport, com deia en aquell temps, de la bicicleta, anava agafant força. Aquí no havia arribat el futbol encara, aquí hi havia toros, cavalls i quatre carreres de joies que feien per les festes del poble, que era el que hi havia, i la bicicleta va anar agafant molta de força. Ben prest, el ciclisme va ser el passatemps preferent dels mallorquins de classes més elevades, perquè encara eren pocs els que podien tant comprar-se una bicicleta com pagar-se lliçons per la seva correcta utilització. Era tanta la febre que va crear aquest nou esport que va passar totalment desapercebuda aquesta nota del diari L'Almudaina de dia 6 de juliol de 1894, on per primera vegada apareix escrita la paraula futbol a la premsa mallorquina.